Bé, Helena, cada dia, i ho estem veient, moren desenes, centenars de persones intentant arribar a les costes d'Europa. Hi ha un acord de la Unió Europea que preveia que l'estat espanyol podria acollir 18.000 refugiats. Hasta ara, les xifres eren absolutament ridícules. No passem del 10%. Et pareix ètic, humanitari, l'actitud del govern espanyol respecte de refugiats que intenten arribar a Europa?